Vale, primer de tot, donar les gràcies a totes les persones que hi ha ara mateix aquí i més tenint en compte que aquest acte s'ha avisat d'un dia per l'altre. Per tant, és un honor veure tanta gent i gràcies també a les companyes que han fet màxima difusió per aquest acte. Bueno, ho agraeixo moltíssim. També donar les gràcies als ponents i les ponents per acceptar i avui participar en aquest acte. I un especial agraïment al coordinador dels centres cívics perquè gràcies a ell avui podem fer aquest acte, ja que l'Ajuntament no ens va voler cedir cap espai. I jo no vaig a presentar directament els ponents, però també, ja que veig tanta gent i moltes cares conegudes, estic molt contenta de que aquí a Tarragona sigui el primer acte organitzat per Podem i que parli sobre referèndum. És un plaer, la veritat. I ja que, bueno, com ja sabeu, Podem sí que ha participat en diversos actes a favor del referèndum, però sempre ha estat convidat. Els que sempre ho han organitzat han sigut majoritàriament partits obertament independentistes, no? I de vegades el fet aquest de que els actes siguin organitzats per partits obertament independentistes també arriba moltes vegades a confondre la gent i a pensar que el referèndum és sinònim d'independentisme, i això no té per què ser així. Llavors, pues, jo penso que defensar el referèndum no és una qüestió de sí o no, sinó és una qüestió de democràcia i de dret a decidir, i és algo que Podem sempre ha defensat, el dret a decidir, des dels seus orígens. I més ara que, bueno, el govern espanyol, com ja sabeu, està reprimint de manera bastant descarada a Catalunya. Estem veient que els alcaldes estan sent citats, que estan prohibint actes. Ara mateix hi ha 11 persones detingudes, ahir hi havia 14, ja veurem quantes n'hi haurà demà. I llavors, pues, això, jo crec que és bastant important fer actes així. Després, també m'agradaria dir que és un orgull dir que des de Podem la postura sobre referèndum no ha estat decidida per Pablo Iglesias, ni per Echenique, ni tan sols per Albano Dante. Ha estat decidit per les persones inscrites a Podem Catalunya. De fet, anteriorment van fer debats amb més de 90 cercles participant i va guanyar la postura del sí. Un referèndum no vinculant, o sigui, sí, recolzar la mobilització, però va guanyar el sí. I ara, a més, hem fet una consulta ciutadana que va acabar fa un parell de dies, em sembla, i que no solament han votat els militants i les militants actives, sinó també qualsevol persona inscrita a Podem Catalunya. I en aquest resultat, o sigui, el resultat ha sigut 33% que no i 64% que sí. Per tant, jo crec que queda clar que no hem de donar l'esquena a les persones catalanes. I ja per acabar, agafant una mica el lema de la CUP, bueno, originàriament de Gramsci, crec que viure vol dir prendre partit i que ja sabem tots i totes que això és una situació complicada, tensa, però alhora també és una situació decisiva. I també amb aquesta tessitura també estem aprenent de Catalunya, no? De la seva autoorganització i de la solidaritat també entre pobles, no solament a Catalunya, sinó a la resta, tota la gent que ens està recolzant. I ja està, així jo ja acabo, només dic que ara ens toca mobilitzar-nos, sortir al carrer i demostrar que aquest 1 d'octubre votarem. Gràcies. I bueno, ara intervendrà Susana, que és la Susana Rodríguez, secretària d'Organització de la província de Tarragona per Podem Catalunya.
Hola, bona tarda a tothom, és un placer. Me vais a permitir que hable en castellano porque yo soy de Burgos en realidad y me expreso mejor en castellano. Es un placer y un honor poder estar aquí teniendo voz en este acto y poder compartir este espacio con todas vosotras, ¿no? Y lo primero que he de hacer, por supuesto, es daros las gracias a todas. Curiosamente, un 1 de octubre del año 31 se aprobó por primera vez en la historia española el artículo constitucional que consagró el derecho al voto femenino. Ese derecho se consiguió en las calles, se consiguió en la lucha y se consiguió gracias al empoderamiento de muchísimas mujeres luchadoras que dieron su vida por una causa, por un derecho que ellas sabían que les pertenecía, porque creían que los hombres y las mujeres tenían que ser iguales, como no puede ser de otra manera. Y para poder conseguir esto, lo consiguieron desobedeciendo leyes. Se movilizaron y lo hicieron de manera solidaria con las demás mujeres y, por desgracia, muchas de ellas murieron, ¿no? Las mujeres ahora sabemos que no podemos bajar la guardia, porque cada día la sociedad patriarcal en la que vivimos nos intenta seguir reprimirnos, ¿no? A las mujeres. Nos intentan mantener siempre al margen de muchos ámbitos que están copados por los hombres y somos conscientes de ello todas las mujeres que estamos aquí y todas las mujeres que vivimos en la sociedad. Como pueblo soberano que somos, el pueblo catalán, tenemos que también ser conscientes, a la postre de lo que estoy diciendo, del tipo de gobierno que tenemos en España. Esto es la primera premisa que tenemos que tener en cuenta. El Partido Popular son los herederos del franquismo, que consiguieron meterse en las instituciones en el régimen del 78. Y lo consiguieron firmando una constitución, ¿no? La constitución que tanto se habla de ella. Y esta constitución fue un pacto de mínimos en un momento histórico muy concreto. En un momento histórico en el que los españoles ratificaron mediante un referéndum, conscientes de que o eso o seguía el régimen franquista, encabezado por Juan Carlos de Borbón, que fue nombrado por Franco, y esta es la realidad, ¿no? Y en aquella época los franquistas también se tuvieron que doblegar, por supuesto, ¿no? Pero no lo hicieron porque realmente fueran unos demócratas, que de repente dijeron, venga, deseamos una democracia, porque los derechos, ¿no?, que reconocemos. Sino que ¿por qué se doblegaron? Se doblegaron porque eran conscientes de que el pueblo estaba empoderado, de que el pueblo ya decía basta a una dictadura. El pueblo reclamaba la libertad y reclamaba sus derechos y reclamaba democracia. Y estos franquistas tenían miedo y por eso firmaron la Constitución del 78. Y al igual que las feministas consiguieron su derecho al voto, y hoy somos conscientes de que la lucha sigue, 86 años después, nosotros somos conscientes de que la democracia no se consiguió con la Constitución del 78. Eso no es así, por mucho que nos lo repitan. Y precisamente en estos días estamos viendo claramente cómo el monstruo franquista sale de su escondite y sale con todo su esplendor y con todas sus armas, ¿no? Intentan reprimir la soberanía del pueblo catalán, enviando policías nacionales, enviando guardias civiles, registrando imprentas e incluso deteniendo a políticos. Nos están limitando, como en el 9N, ¿no?, a acudir a la vía legislativa y acudir a su tribunal constitucional. Y digo su tribunal constitucional porque obviamente todas sabemos cómo son nombrados los miembros de este tribunal constitucional. Y las personas que estamos aquí y que salimos ayer y que vamos a salir a reclamar nuestros derechos, lo que tenemos clarísimo es que no van a poder reprimir nuestro clamor de democracia. Y ellos, pero lo mejor de todo, es que ellos también lo saben. Y por eso están haciendo lo que están haciendo. La unidad nacional que la monarquía borbónica está siempre defendiendo a capa y espada, ¿no?, es un vestigio del pasado. Las sociedades evolucionan, las sociedades, el pueblo se empodera y por eso intenta frustrar estos intentos de referéndum, ¿no?, en una región que obviamente hay una gran mayoría que quiere expresar su opinión.
independientemente de si se quiere votar sí o se quiera votar no a la independencia, es totalmente necesario que vayamos todas a votar el día 1 de octubre. Porque es necesario enviarles un mensaje claro y único de libertad de nuestros derechos y decirles claramente que la libertad de expresión no se puede ilegalizar. El Partido Popular y sus socios, Partido Socialista y Ciudadanos, ¿no?, nos tachan de ser antidemocráticos porque no cumplimos las leyes. Es que, claro, a mí esta frase, perdonadme, pero es que me alucina. Y lo repiten como si fuera un mantra, como si fuera un eslogan publicitario, ¿no? Y lo repiten, ¿no? Y realmente, oye, causa su efecto, ¿no?, en parte de la sociedad, por desgracia. Y intentan así convencer, ¿no?, a parte de la sociedad bajo la amenaza y bajo el miedo, ¿no? Y yo siempre pienso, ¿qué manera de ensuciar un concepto tan importante para nuestra vida social y nuestra vida política como es el concepto de la democracia, ¿no? Porque cuando lo escucho en su boca, realmente pienso que solo lo ensucian. Democracia es la soberanía del pueblo. Las leyes emanan del pueblo. Y somos el pueblo el que tenemos que decidir, y eso nos lo tenemos que creer. Y mientras no nos lo creamos, no vamos a cambiar. Incumpliendo las leyes injustas, somos más demócratas. Porque de no ser así, las mujeres no votaríamos. La mili sería obligatoria. Estaría prohibido el matrimonio homosexual, el adulterio era un delito también, y bueno, ha sido un sinfín de derechos que quien los ha conseguido es el pueblo unido, reclamándolos. E incluso no podríamos estar aquí hablando de política, claro, algo que nos parece algo tan obvio, hace 4 días que no se podía hacer, y parece que últimamente también es un problema. Las concentraciones de ayer fueron desde luego una gran dosis de esperanza y de empoderamiento popular. Creo que fue muy emocionante para todas vivirlas y ver, ¿no?, que no solo en Cataluña, ¿no?, sino que también gran parte de España, de regiones españolas, pues nos están apoyando. El pueblo catalán quiere votar, quiere que se le escuche y quiere tomar las riendas de su política. Quiere ejercer, en resumen, su soberanía. Podem Cataluña siempre ha dicho que este no es el referéndum que nosotros quisiéramos. Pero llamamos a la movilización del pueblo, como no puede ser de otra manera, porque ante todo somos demócratas. Somos parte del pueblo y queremos decidir. El 1 de octubre votaremos, nos movilizaremos y seremos más libres. Gracias. Vale, ara és el torn de la Laia Estrada, regidora a l'Ajuntament de Tarragona per la CUP. Bé, doncs en primer lloc donar les gràcies a les companyes de Podem Tarragona per permetre'ns estar avui aquí amb vosaltres compartint la nostra opinió sobre tot el que està succeint. I bé, també m'afegeixo a donar les gràcies a qui gestiona el centre cívic per haver permès fer l'acte, perquè efectivament comentava la companya que fa 4 dies no es podia parlar de política, i és que avui tampoc no es pot parlar de política si parlem de segons quina política. Malauradament, vull dir, estem en una situació excepcional en la que s'estan vulnerant claríssimament drets fonamentals, com és el de llibertat d'expressió i participació política, i especialment en aquesta ciutat on sembla que a l'alcalde li ha caigut del cel la instrucció del Tribunal Constitucional i ja li està bé, no?, perquè així de pas pot colar el seu propi pare. Nosaltres, davant del que vam veure ahir, malauradament no podem dir una altra cosa que un cop més l'Estat espanyol es treu la careta i es mostra amb tot el que és la seva brutalitat i amb el que és la seva veritable naturalesa. El que vam veure ahir, les detencions que hi van haver
ahir, els escorcolls que s'han estat produint en les darreres setmanes, les identificacions, les prohibicions d'actes polítics, doncs són l'expressió de guerra bruta d'aquest estat, la mateixa guerra bruta que es va dur a terme amb els GAL, la mateixa guerra bruta que es va dur a terme per il·legalitzar partits polítics, la mateixa guerra bruta que es va dur a terme per tancar diaris, per reprimir la Primavera Valenciana o, per exemple, per fer muntatges policials com el que té encara segrestat el company Alfon de Madrid. I és la mateixa guerra bruta que permet que es vulnerin drets humans a tots els CIEs, dia sí i dia també. Per tant, per nosaltres, malauradament, cap sorpresa davant d'aquest estat que porta doncs, en el seu ADN aquesta brutícia i aquesta guerra bruta. En definitiva, el que estem veient és com s'instrumentalitza la justícia i tal com deia la Susana, com els senyors que són els més corruptes de tota Europa ara s'erigeixen com els garants de la legalitat i del respecte al dret. No? Ells, justament, que són els que han canviat les lleis per fer tota una amnistia fiscal perquè els seus amiguets poguessin legalitzar o blanquejar tots els capitals que han aconseguit robant, bàsicament, perquè és així com es fa rica la gent, no treballant, robant-nos a nosaltres, al poble, i uns suposats garants de l'estat de dret que el que fan és ubicar-nos en un estat d'excepció per la porta del darrere, és a dir, decretat, sembla ser per la Fiscalia, o per la porta del darrere, en el qual, com dèiem, un principi s'estan desenvolupant persecucions de drets fonamentals que és intolerable. Ara bé, és important tenir en compte que qui està desenvolupant aquesta guerra bruta, la mà executora és el Partit Popular, però no estem parlant del Partit Popular, sinó que estem parlant de l'Estat espanyol. Per què diem això? Bàsicament perquè quan parlen de la necessitat de restablecer la democràcia, quan parlen de vamos a hacer caer el peso de la democracia sobre los supuestos golpistas, ¿no? que som nosaltres, vamos a responder a este golpe a la democracia, del que estan parlant és de règim. Substituir la paraula democràcia que ells utilitzen, que s'haurien de rentar la boca abans de parlar de democràcia, per règim. I això és el que estan fent, bàsicament, perquè del que estem parlant és que hi ha un escac i mat al règim del 78. Jo discrepo del que comentava abans la Susana, en el sentit que la Constitució del 78 s'aprova en unes circumstàncies, malauradament, de por, en les quals la lluita obrera, des del nostre punt de vista, acaba acceptant una transició dòcil, bàsicament, que és la responsable de que avui en dia continuï sent un problema parlar del cop d'estat a mans dels franquistes. I és per això que avui en dia a l'estat espanyol sembla que doncs, cada vegada que es reclama justícia i reparació pel que va ser un veritable cop d'estat al govern democràtic de la república, doncs hem de callar tots i totes perquè ens diuen que estem obrint les velles ferides. Per tant, aquí del que estem parlant no és del Partit Popular i per tant no acceptem que se'ns digui que amb el referèndum o amb el procés d'independència estem fent més forts el PP com si el problema fos el Partit Popular, quan del que estem parlant és d'aconseguir una veritable democràcia i fer front a aquest règim del 78 que, insistim, bàsicament es va aconseguir mitjançant la por i l'amenaça d'un nou cop d'estat. Per nosaltres, bàsicament, el que tenim és allò que el dictador va deixar atado i bien atado. I no és una altra cosa que permetre que no hi ha els fills dels franquistes, sinó els mateixos franquistes continuessin manant i a més s'hi afegissin doncs, els senyorets del PSOE i compartissin uns i altres el pastís. Es van repartir el pastís, van esdevenir doncs, els expropiadors de la riquesa del poble i així ho estan fent cada vegada que s'asseuen els consells d'administració de les multinacionals espanyoles, fent-nos cada vegada més pobres. I això és el que tenim. Aquest és el règim del 78. D'una banda el PP i el PSOE, que a moltes manifestacions sempre s'havien dit PSOE, PP, la misma mierda és, doncs sí, és el que pensem, i els senyors de Ciutadans, que no és res més que un invent creat per blanquejar el bipartidisme espanyol i que són els mercenaris de l'IBEX 35 i que són els que els hi aproven les normatives doncs, de manera directa. Bàsicament això és el que nosaltres estem veient, la reacció d'aquest règim del 78 davant el que veuen que és una amenaça
no només pel que implica Catalunya, sinó pel que pot derivar això en la resta de l'estat espanyol. I és que, ara, abans ho comentàvem amb l'Albano, que tots dos havíem tingut la mateixa impressió d'un ressorgir de l'esperit del 15M, en el cas de Catalunya, a més, amb un projecte polític al darrere, la qual cosa és molt més perillosa. Per nosaltres queda el descobert què és l'estat espanyol i alhora queda el descobert també què implica veritablement el referèndum a Catalunya. No s'haurien produït la situació d'excepcionalitat, aquest estat d'excepció que estem vivint, si realment no fos una amenaça. El que estan fent no és perquè estiguem incomplint la llei, però si ells la incompleixen cada dia de la seva manera, i si no els agrada una llei, la canvien cada vegada doncs, que els dona la gana, com van fer quan van canviar la Constitució, per fer que el que més importava pagar a l'estat espanyol era el deute, i no per garantir les condicions de la vida de la gent. I aquesta gent ens diuen a nosaltres, aquestes persones ens diuen a nosaltres, que tot el que estan fent, tota aquesta vulneració de drets bàsics, fonamentals, polítics i individuals, ho fan per garantir la llei. Mireu, això és una mentida. Aquí no hi ha un conflicte jurídic, aquí hi ha un conflicte polític que són incapaços de portar a la superfície, d'expressar clarament, perquè han d'amagar les veritables motivacions que estan darrere d'aquesta oposició sistemàtica al dret a decidir del poble català. I és que el que està en joc no és que la gent de l'estat espanyol s'empobreixi més, no és que la gent hagi de viure pitjor, no. És que les oligarquies extractives, les elites extractives espanyoles visquin pitjor. Això és el que està veritablement en joc. I quan parlo d'oligarquies espanyoles també em refereixo a una part de la burgesia catalana que està en tota aquesta caverna, que són qui comparteixen, com deia abans, doncs aquests consells d'administració de les grans multinacionals. I és mentida igualment que estiguem davant d'una estafa antidemocràtica. L'estafa antidemocràtica és que no puguem votar amb garanties, amb les garanties si més no que ens agradaria a nosaltres, perquè el que defensem és que hi haurà unes garanties, efectivament, però que aquest no és el referèndum que a nosaltres ens hagués agradat poder dur a terme, evidentment que no. No ens agrada haver de dur a terme un referèndum doncs amb policies perseguint urnes i paperetes i havent d'aprovar les coses al Parlament com es van haver d'aprovar, perquè si no immediatament se'n van al Tribunal Constitucional a que els impedeixi qualsevol tipus d'avanç en la línia del dret a decidir. Ja m'agradaria a mi que totes les denúncies que hem interposat per casos de corrupció contra la burgesia catalana anessin igual de ràpid que han anat la Fiscalia Espanyola amb tot el tema del referèndum. Ja m'agradaria a mi, però no, sembla que la Fiscalia Espanyola només es dona pressa per aturar el referèndum. Els casos de corrupció no interessen massa. Per tant, l'estafa antidemocràtica clarament és que malgrat el 80% de la població catalana s'ha manifestat a favor del dret a decidir, haguem d'estar fent les coses com les hem de fer. Aquesta és l'estafa democràtica des del nostre punt de vista. I per això, per nosaltres, i coincidim amb el que comentava la Susana, el simple fet d'anar a votar l'1 d'octubre ja és una victòria en si mateix, i votarem. Ho tenim claríssim que votarem. Bàsicament perquè estem en un context dictatorial, en un context d'autoritarisme, en un context de demofòbia, en el qual necessitem desbordar aquests murs. I desbordar els murs s'ha fet tota la vida, com explicava abans la companya, quan vam guanyar el dret a votar les dones, doncs ho vam fer desobeint les lleis masclistes que hi havia en el moment. Però és que si ens remuntem, l'esclavitud, la segregació racial, els drets sindicals, la reducció de jornada, absolutament totes les conquestes que ha fet el poble les ha fet mitjançant la via de la desobediència, i ens diuen no podeu desobeir. Clar, què ens han de dir? Què ens han de dir? Si es tracta de preservar l'estatus quo, què ens han de dir? Que no desobeïm. I generalment el poble acatem i no desobeïm, i ens va com ens va, que cada vegada tenim menys. Però arriba un dia que, com deia el poeta, ja no podem més i ho podrem tot. Doncs està començant a arribar aquest dia, i de fet ja podem dir que ha arribat aquest dia, perquè la riuada de gent que està sortint al carrer sense por és una qüestió que sortirà als llibres d'història, això tinguem-ho tots clar. Per tant, per nosaltres votar l'1 d'octubre és fer escac i mat al règim del 78, i avui bàsicament l'única cosa que pot fer l'Estat per preservar-se del que implica realment que la gent se n'adoni del poder que té, del poder que tenim realment per canviar les coses que són injustes, l'única cosa que pot fer és, d'una banda, mentir i fer demagògia, que és el que estan fent, girant la truita, obviant i ocultant la veritat del que està passant a Catalunya, i només calia veure les portades dels diaris espanyols com recollien el que va passar ahir, que s'havia de recórrer a la premsa internacional per explicar, per veure realment el que havia succeït, i mitjançant la por, que és el que estan fent.
Primer les identificacions, escorcolls de treballadors d'impremtes, però això què és? I detencions. Ara ja han arribat a les detencions, amb multes de 6.000 euros diaris i 12.000. Ja m'agradaria a mi que haguessin multat així a tots els corruptes del PP o del PSOE amb aquestes multes i que haguessin tornat tot el que han robat, i per què no els hi fan amb ells? Bé, doncs com dèiem, utilitzen la llei com amb ells els hi dona la gana. I per tant avui demanar a la gent que no vagi a votar l'1 d'octubre ho fa el PP, ho fa el PSOE i ho fa Ciudadanos. Ho fa la reacció, bàsicament. I per últim, i no m'estenc més, estem d'acord amb aquesta qüestió de la importància de l'1 d'octubre i a mi m'agradaria donar una passa més enllà. És evident, nosaltres sí que som una força clarament independentista i per nosaltres l'empenta de l'1 d'octubre ha de seguir més enllà de l'1 d'octubre, en un sentit de, entenem que el resultat ha de declarar-se vinculant i entenem que cal anar a votar. Sí, evidentment, és del tot legítim que la gent voti que no, doncs, per les seves conviccions del caràcter que siguin. Nosaltres pensem que cal votar sí per una qüestió molt senzilla. No es tracta de banderes, no es tracta de la llengua que ens agrada parlar, no es tracta de l'origen, no es tracta de redefinir fronteres i sobretot no es tracta de fer el mateix que ja tenim a l'estat espanyol, però fent-ho en un país nou. En absolut, es tracta d'aprofitar l'oportunitat que tenim d'impulsar un procés constituent al servei de les classes populars. I per què diem això? Doncs diem això bàsicament perquè necessitem avançar cap a una sobirania plena, que en el cas del discurs de l'esquerra independentista, a banda que no parlaríem de Catalunya, sinó del conjunt dels països catalans, estem parlant d'una sobirania que afecti el que és el poder de la gent a decidir sobre la qüestió econòmica. Per nosaltres no hi ha sobirania possible en el marc de la Unió Europea, ni en el marc dels dictats de la Troika, ni en el marc dels dictats del Fons Monetari Internacional. Serem un país empobrit. Doncs tenim l'oportunitat de batallar perquè en el procés constituent es debatin qüestions d'aquestes, mentre que a l'estat espanyol ara mateix això és impossible. En la resta de l'Estat, bàsicament perquè la majoria de forces parlamentàries que hi ha són reaccionàries, mentre que a Catalunya no només som majoria el poble sempre som majoria al carrer, sinó que a més parlamentàriament som majoria d'esquerres a Catalunya. És a dir, tenim l'oportunitat d'impulsar una hegemonia per tal de crear un procés constituent al servei de les classes populars. És mentida que el procés d'independència sigui un invent de la burgesia catalana. Evidentment que la burgesia catalana, a part de la burgesia catalana, li interessa la independència, pues bueno, pues perquè allò que Madrid deixi de robar, potser ells pensen que ens ho podran robar ells. Però també, i també és mentida que la independència per si sola ens conduirà a una sanitat millor, a una educació millor, perquè depèn de com gestionem els diners, tindrem una sanitat millor o no. Però el que és una realitat impepinable és que si en algun lloc i en algun moment hi ha una oportunitat per construir un país que estigui al servei de les classes populars, és aquí i ara. A partir doncs, d'aquest referèndum, a partir d'aquest procés constituent i bàsicament, sobretot, tenim molt clar que no volem fer un procés lampedusià. No volem que tot canviï perquè tot segueixi igual, sinó per canviar absolutament tot i posar-ho al servei d'això, doncs, de les classes populars. Per tant, per nosaltres és important superar aquella idea de fer caure l'estaca i passar a fer caure doncs, tot el tancat i construir per fi doncs, una república al servei del poble. Gràcies. Bueno, ara parlarà Jordi Salvador, regidor, diputat al Congrés per Esquerra Republicana. Molt bé. La veritat que parlar després de la Laia i l'altra companya costa perquè pràcticament ho han dit tot i més ho subscribeixo. No? Primer de tot m'agradaria començar, avui al meu Facebook dic que avui torno a casa i vinc a predicar a casa. Dic a casa meva perquè bueno, els meus avis són la meva besàvia és de Cantavieja i això que explico no és perquè sigui un iaio, que ho soc, però crec que és important veure que aquesta flama no ve d'avui, ve de lluny. No? La meva besàvia és de Cantavieja, com de fora d'aquí, com moltíssima gent. Els meus avis són de la Conca Barberà i als anys 30, 20-30 van anar a Barcelona. Allà van treballar en un magatzem de vi i la meva àvia fregava escales. Els meus pares van néixer a Barcelona i van vindre aquí quan jo tenia 5-6 anys. És el meu barri, és la meva gent, perquè he viscut, he corregut quan això encara eren camps. Aquí estan els blocs de la Tou, les Tous de la Iqua, els blocs de la Vic, el cinema on ens donaven 100 peles i veiem dues sessions i anàvem a comprar les xutxeries aquí a la Iqua.
I la, com deia abans, la meva mare treballava a Carrefour i tenia com a ídol el senyor Bravo, que està aquí, aquí darrere, ara no m'escolta. El senyor Bravo era, era l'ídol de ma mare i el senyor Estrada també, treballava a Carrefour. I m'explicava que el jefe de Carrefour era francès, Carrefour sabeu que és una marca francesa, i quan aquest home li agradava molt els toros, i quan anava als toros i sentia la parlada de Bravo es fotia nerviós, perquè recordava el sindicalista que li va donar molt la tabarra, i això és veritat, eh? no és broma, eh? El senyor Bravo... Bueno, què vull dir amb tot això? Que la primera mita que hem de fer caure és que això d'aquí és la burgesia, no? Això no és veritat. Jo que no crec que els que estem aquí siguem la burgesia ni molt menys. Ma mare té 78 anys i estava a les manifestacions. Si això és la burgesia, doncs, no sé, doncs vaya burgesia, no? La gent que veia aquesta sala d'aquí pràcticament els conec a molts. Conec el Jesús Gelida, que surt del 15M, doncs jo no el veig burgesia, veig un lluitador de sempre. El Sementer, que ha marxat, que ha estat sempre a totes les batalles, veig el Xiqui amb el tema ecològic, veig el Pinós amb el tema sindical, veig el Pep Plana, que sempre està dedicant el seu temps, veig a moltíssima gent, a Bravo mateix, moltíssima gent, o el company que jugava a escacs amb mi, l'Elias, aquest munt de gent que sempre ha estat ficat en aquest món de les lluites, no? De burgesia res, de burgesia res. El que ha passat és una autèntica revolta que pot acabar sent una revolució, si tombem aquest règim i com a mínim estem a la partida, estem a una partida que comença fa molts anys. Si parlàvem de la flama que hem rebut jo i que intentaré passar a la meva filla que té 11 anys i que aquesta flama es passa, que ve de lluny, doncs vam perdre la guerra, vale, sí, la vam perdre. Estàvem allí, els meus avis estaven allí, com dèiem abans. La transició va ser un pacte amb els franquistes, com dèiem els companys, no va ser una victòria. El dictador va morir al llit, igual que el rei no l'hem fet fora, ha abdicat i ha ficat el seu substitut, que va ser nombrat tots plegats pel dictador. Va ser un pacte amb els franquistes, com deia també la companya abans, un pacte de mínims. La història jutjarà si es podia fer una altra cosa o no es podia fer una altra cosa, però el que sí que és veritat és que el règim va sortir molt ben parat, això. El que és el règim dictatorial, els dictadors van sortir molt ben parats. No hi havia memòria històrica, no hi havia cap tipus de judicis a ningú dels que havien passat a la dictadura, i les oligarquies econòmiques i ideològiques van seguir sent dominants, no van ser tocades. Les grans empreses que tenim avui dia venen del capital que ja eren fortunes que ja venien de la dictadura, són els mateixos, Fomento Subcontrates o bueno, tota aquesta gent, no? Totes les grans empreses són les mateixes empreses. I això ha anat tirant fins que, bueno, arribat a aquesta dècada dels 2000, i perquè la història a vegades és capritxosa o és així, per una sèrie de raons, pues el 2010, encara que la història ve de lluny, hi ha una cosa tremendament important. Aquí s'ha parlat des del tema social, jo ficaré l'èmfasi amb el tema nacional, encara que els dos van barrejats, perquè no hi ha drets socials sense drets nacionals, no hi ha drets nacionals sense drets socials, això és evident. Però sí que penso que entre el 2008 i 2010, 2011, 2012, en passen coses tremendament importants que fa que moltíssima gent entri a la política activa i pensi que, escolta, s'ha acabat, això ja n'hi ha prou, o cau la careta, no sé, una autèntica revolta, perquè penso que no va ser una cosa preparada per ningú. Penso que la gent, després de la sentència del Tribunal Constitucional, pues quan un representant d'un partit que es diu socialista, que no té res de socialista i cada cop té menys de catalanista, per no dir gens, pues allà l'Alfonso Guerra diu que nos hemos cepillado el Estatuto de Autonomía. No? I aquesta cepillada va fer mal, perquè no es ho va dir en sorna i rient. Que els franquistes estiguessin contra l'Estatut ja ho sabien, perquè mai s'han amagat. És un partit fundat per franquistes, una gent que són franquistes i a més no ho amaguen, i a més tenen esperit de classe i l'esperit de la unitat de la pàtria i tot això ho tenen, tenen els mateixos valors de sempre, no enganyen res, i a més t'ho demostren cada dia. Ells i la nova falange, que és els Ciutadans, perquè és exactament igual, és un partit pernís social i darrere hi ha les mateixes idees que podia tindre Primo de Rivera, l'altre Rivera, no? Són falangistes. I ho dic perquè aquí hi ha un públic molt respectuós i faig un parèntesis, però jo vinc de Madrid i a Madrid, doncs, ahir per exemple, quan per la situació d'excepció que estàvem vivint aquí a Catalunya vam marxar de l'hemiciclo, doncs, si mireu el vídeo era un munt de gent aplaudint, un munt de gent aplaudint, un munt de gent cridant, un munt de gent insultant i molta gent, i això ho ha posat la companya del Dante, moltíssima gent dient no vol baix, no vol baix, no vol baix. En certa manera ells pensen que ells es veuen com que hem usurpat aquell espai. I com pot ser aquest tio que està declarat a Torrefort, aquest paio que no és ningú, aquest camisa de quadros, com pot ser que aquest paio estigui allí, quan nosaltres hem estat sempre? Com pot ser aquesta gent? No vol baix, no vol baix, no vol baix, aquest no és el vostre espai. Estudiat d'antropologia era molt metafòric aquest no vol baix, no vol baix, eren aplaudiments que en un altre, simbòlicament són bales, en un altre context. Val?
Bé, dit això, tornem al que deia abans. La gent agafa i diu, ja n'hi ha prou, ja està bé. Els franquistes són els franquistes i aquests que s'han acomodat tan ràpid s'han acomodat aquesta gent amb aquest sistema que avui dia doncs, bueno, són els garants d'una oligarquia, de tota manera de funcionar, en els quals hi ha uns que sempre perden i uns altres que sempre guanyen. Llavors, jo penso que llavors encara no havia sortit ni el 15M, ni havia sortit Podem, ni havia sortit res. És la primera gran revolta que hi ha, és el 10 de juliol del 2010. Això d'aquí va més des del punt de vista nacional i va més des del punt de vista social. I ha anat fins que arribem a l'estat d'avui. No? I el d'avui, que és el que tenim de parlar avui, volia dir que ve d'una flama doncs, nacional, ve d'una flama que ve social, ve d'un país que a més és un país en el qual ens podem sentir orgullosos, perquè aquí tenim llengües diferents, cognoms diferents, i jo em sento orgullós d'aquest país. Jo sóc antropòleg i per saber si un país és xenòfob o supremacista, com ens diuen alguns, i tot això, hi ha una cosa que és un índex que sempre es fa servir, que és la quantitat de matrimonis mixtes que hi ha. I aquí hi ha molts matrimonis mixtes. Hi ha moltíssima gent que es barreja, hi ha moltíssima gent que parla llengües diferents i parlem i es relaciona i fem vida normal i corrent. I algú ha volgut fer creure que això no és veritat. No, no és veritat. Amb els percentatges d'immigració benvinguda, perquè això és una riquesa sempre, és dels països menys conflictius per aquest punt d'aquí. Hi ha problemes econòmics, problemes de classe, però no problemes ni culturals ni de cap altre tipus, mentida. Aquí ha sortit un mestissatge que és fantàstic, etcètera, etcètera. No? Dit això, el 10 de juliol del 2010 jo penso que hi ha un escac i després continuem a 15M i hi ha la gran pujada de l'escup i tot plegat, fantàstic, tot en el qual penso que en el fons és un escac. És un escac impunó, és fantàstic perquè hi ha, és la gent, que molta gent que entra en la política, per exemple, amb l'ANC o molta gent que potser estava en altres llocs però no era majoritari, sigui el que sigui. Jo estic fantàstic, ho trobo molt bé, que hagi sortit tota aquesta gent que es rebel·li contra tot plegat, que sumem molta més gent, que hi hagi molta pluralitat, moltes estratègies, que fins ara no eren coincidents i avui, doncs avui feia molt temps que no estàvem junts. Jo recordo que havíem estat molt temps que havíem estat junts i ara amb molta gent de Tarragona doncs ara és el primer meeting que fem junts des de feia molt de temps. I això m'agrada perquè en certa manera vol dir que anem ben pel bon camí perquè els que abans he nombrat, que són sempre els que han lluitat, doncs estan aquí, o estan en aquesta història. No? I a l'altre costat sabem qui hi ha, els franquistes, la nova falange, les oligarquies, la gran església, la cúpula de dalt de totes les esglésies, la caverna mediàtica. Qui hi ha a l'altre costat? El monarca, la monarquia. A vegades veient qui hi ha a l'altre costat, saps en quin costat, si estàs al costat bo o no estàs al costat bo. I jo penso que en aquest costat, els que estan a l'altre costat defensen un sèrie d'interessos que no són els nostres. No? Llavors, dit això, ens trobem doncs, amb una oportunitat, una eina de canvi, en la qual després ja discutirem. I tant de bo arribem el dia que puguem fer el procés constituent i estiguem discutint de tot, de si la Unió Europea i la Unió Europea, i perquè això serà fantàstic. I és que ens barallem, perquè això és un bon senyal, és un senyal que la societat està viva i la democràcia està bé. I si som laics, confessionals o laïcistes, o no sé, estarà molt bé. I això és el que volem. Llavors, quan tornava al que deia al principi, no és un tema de la burgesia, és un tema de la gent, perquè la burgesia sí que té que perdre. Aquí nosaltres no tenim res que perdre perquè posarem tot damunt la taula una altra vegada per poder-ho discutir i per poder-ho canviar. I això és fantàstic. I això és una cosa, jo diria, les coses més interessants que hi ha en aquests moments a Europa. Una cosa que un país que està dient, escolta tu, que volem anar a una república i volem posar tot damunt la taula i discutir-ho tot i barallar-nos sobretot. Hosti, per això què hi ha més revolucionari que això quan algú diu que nosaltres som la burgesia? No? La burgesia omple el Liceu o el Palau de la Música, però no omple els carrers de les ciutats amb centenars de milers de persones, com està passant, i que dedica tot el seu temps, com avui que estem en festes i hi ha gent que està aquí. Això no ho fa la burgesia. La burgesia normalment té interessos i té beneficis sense tenir pàtria ni bandera. Té beneficis i interessos, res més. I no li importa estar en una dictadura o no estar en una dictadura si el capital està ben assegurat. I això és el que hi ha. Llavors és una oportunitat per canviar tot, per això hem d'estar en aquesta lluita, és una oportunitat per canviar temes socials, per canviar temes de civils, com pot ser que tinguem d'estar aquí com si fóssim una colla de delinqüents, perquè en teoria som delinqüents, en aquests moments estem parlant tota una colla de delinqüents, perquè estem parlant de delictius. Bueno, què és això? Què vol dir? Què vol dir? Què vol dir? Ha arribat a un punt que una reunió de gent parlant és una colla de delinqüents, però què vol dir? On hem arribat? I que tinguem de demanar permís per un local cívic de tots públic, doncs, què vol dir això? Llavors, és tan escandalós tot plegat, i no vull allargar-me perquè avui qui juga a casa és l'Alberto Dandi, la Xin, i a més tinc moltes ganes d'escoltar-lo perquè és una persona honesta, una persona coherent, una persona que m'agrada molt, i perquè és d'aquelles persones que mira la cara, la vaig conèixer a Madrid no fa massa, i vaig dir que aquest tio em cau bé. I a vegades són coses que són de...
Bueno, no, sí, era de nit, però jo sí que et veia bé. I a més vas ensenyar un WhatsApp i vas fer coses que diu, aquesta persona és diferent a altres polítics que he conegut. Perquè va ser molt poc i vas ensenyar un WhatsApp molt maco i tot plegat. Bueno, i no, no l'explico per no aixafar-li. Llavors, és així. Llavors, no vull allargar més, simplement estem tots en aquesta lluita i espero que d'aquí surti pues una societat millor i definitivament més justa. I endavant tots, home. Bueno, i ara parlarà Àngels Pérez de Tarragona en Comú. Moltes gràcies. Això, que no caigui. Moltes gràcies. Permeteu-me que faci una miqueta de paritat idiomàtica i parlo en castellà per tothom. Moltes gràcies, companys, per... Com? Sí, vale. Gràcies. Vale, gràcies a... por cedernos este espacio, gracias vecinos por venir esta tarde y muchas gracias a los compañeros por ofrecernos también la oportunidad de decir que Tarragona en Comú existe, que hace poquito que estamos aquí, pero que también queremos participar de todo esto. Yo os quiero decir claramente que Tarragona en Comú apoya la participación en la movilización del 1 de octubre. Ante todo lo que está sucediendo en nuestro territorio día a día, y más me atrevería a decir hora a hora, creemos que es imprescindible defender la democracia ante la existencia de una clara determinación ciudadana que exige su derecho a decidir cuál ha de ser su futuro del nuevo modelo de país y sociedad a la que aspiramos. Forma parte de nuestra esencia escuchar todas las voces, y en esta ágora nos encontramos hablando, debatiendo, planteando una suma que obtenga un resultado en forma de respuestas alentadoras, positivas, pacíficas, que conformen una unidad de izquierdas imprescindible para acabar con la situación política y social a la que nos ha llevado la prepotencia del PP. Vecinos, todo esto obedece a una gestión política basada en la corrupción. Desde Madrid, ya lo sabemos, hasta Barcelona, con Pujol, Millet, el 3%, etcétera, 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 como todos sabemos. Porque se trata de esto, de un régimen extremadamente capitalista y neoliberal, donde todo el bienestar social gira en torno a la economía que ha asfixiado a la gran mayoría con recortes, sueldos congelados, pensiones agotadas, especulación del mercado inmobiliario, aniquilación de la calidad sanitaria y obsolescencia y precariedad en la educación. Para rescatar bancos en España y en Cataluña. Todo esto nos ha llevado al punto en el que nos encontramos, evidentemente, sumándonos a lo que han comentado los compañeros, hablando del régimen del 78 y de todo lo que ha venido sucediendo, ya lo conocemos históricamente hasta ahora. La ciudadanía tiene derecho a dudar, a reflexionar y a opinar sobre lo que está pasando, a preguntar y a manifestarse, a defender las instituciones que... con cada acto que se está haciendo este día, se defienden soberanamente. Porque hemos visto un espectáculo político en el Parlamento de Cataluña y estamos viendo que desde Madrid se ha pasado de un inmovilismo perpetuo a un sistema de represión que ya no cabe en esta democracia. El gobierno del PP se ha quedado en el siglo pasado y no pasa pantalla. Ante esto, el pueblo tiene derecho a manifestarse. Nosotros, Tarragona en Comú y el resto de fuerzas de izquierda, tenemos que estar, estamos para escuchar, para dialogar y para consultar. Sobre todo, estamos para trazar un nuevo proyecto de país. Trabajamos para responder ante la situación post 1 de octubre. Defendemos la democracia y la libertad de expresión que está proyectando estos días en las calles, en nuestro territorio.
Pedimos que sea de forma pacífica, sin caer en la trampa que nos tiende el gobierno del PP. Ante la provocación, paz, diálogo, hablemos y hagamos política de verdad. El grupo que conformamos Tarragona en Comú, como he dicho al principio, apoyamos la participación del 1 de octubre. El derecho a decidir. Respetamos a todas las voces ciudadanas en su diversidad y, repito, trabajamos para sumar, para crear un nuevo país libre, sin agresividad capitalista y sin corrupción. Para devolver la dignidad social, la calidad educativa y sanitaria, el derecho a una vivienda y a unas pensiones garantizadas. Gracias. Bueno, i ara per finalitzar, parlarà Álvaro Dante, secretari general de Podem Catalunya. Bueno, bona tarda. No vull frivolitzar amb la repressió. És greu el que estem patint, però el fet d'estar en un acte que no volen que es faci, jo crec que ja és un triomf i jo estic molt content d'estar aquí, del risc que agafen els companys de Podem Tarragona, de la gent que avui en aquest conciliàbul s'arrisca per venir a sentir una gent molt perillosa. Crec que no podem frivolitzar, però ens hem de riure a la cara d'aquesta gent que no volen que parlem. Ens hem de riure a la seva cara perquè són patètics. I tots aquells alcaldes, càrrecs públics, que encara no s'han adonat de que estan al servei de la gent i no de quatre que es reuneixen i ens volen fer por, doncs ens hem de riure a la seva cara. No amenacem a ningú, però és que, senyors, on viviu? En quin país viviu? Ja no en quin país voleu viure, en quin segle viviu? Jo crec que estar aquí és una alegria i, a més, crec que és un acte molt útil. És veritat que hem explicat, i jo també ho faré, coses que hem anat explicant. No? Per sort, a la societat catalana en els últims temps es parla molt de política i per tant coincidim molt en actes polítics i per tant, però jo crec que aquest acte tots són útils, però aquest és especialment útil perquè és un acte que passa, o sigui, la velocitat a la que s'està desenvolupant la història i els esdeveniments és tan gran que trobar-nos per comentar-los conjuntament i des de la pluralitat és molt important. El que ha passat les últimes 24 hores per mi canvia moltíssimes coses i poder-ho analitzar col·lectivament és molt necessari. Jo, i perdoneu-me si en algun moment se'm nota una mica massa, però de vegades que tot costa tant i que hi ha tantes males notícies, jo crec que el que es va viure ahir a Barcelona va ser algo impressionant, i sé que es va viure també a la resta de territoris, però que alguna cosa ha canviat. No va passar ahir, però hi ha algo que s'estava, diguéssim, forjant i hi ha un moment que emergeix. I ahir va passar, és veritat, és trist que perquè passin certes coses primer s'hagi de donar o hagin de donar-se unes circumstàncies tan desagradables com les que vam veure ahir. No ens pot agradar de cap manera que detinguin gent per la seva acció política i per les seves idees polítiques. No podem consentir, i és terrible, que els periodistes no puguin fer la seva feina perquè hi ha repressió, que les seus de partits polítics siguin rodejades per centenars d'antidisturbis, com si allà hi haguessin terroristes quan el que hi ha és gent que fa política. És a dir, ahir es va viure una situació molt i molt i molt desagradable, però jo vull posar el focus en la part positiva, en la reacció
de la gent, que va ser per mi molt emocionant i em va recordar, i ho parlàvem amb la Laia abans, em va recordar algunes coses del 15M, que és un lloc on jo vaig participar molt més intensament que en el moviment sobiranista, que, com ens explicava ell, fins i tot arriba abans del 15M. Però ahir, d'alguna manera, vaig veure com aquestes dues forces que moltes vegades han actuat de manera paral·lela o fins i tot algú ha volgut que s'entenguin com forces antagòniques, d'alguna manera ahir vaig veure que vaig tenir la impressió, i ho vaig compartir amb molta gent, i de que hi havia una possibilitat de donar resposta conjuntament. Ahir vam fer molts tuits des del Twitter de Podem Catalunya, parlant de la democràcia, de la llibertat d'expressió, de la preocupació que ens donava veure com l'estat de dret estava sent vulnerat, i això s'havia de fer. Però vam fer un tuit per la tarda, érem uns quants que estàvem a la seu de la CUP, mentre estava rodejada per centenars d'antidisturbis, doncs com que la seu de la CUP i la seu de Podem estan una al costat de l'altra, a 200 metres, doncs ens anàvem tornant i anàvem a veure com evolucionaven les coses allà. També és veritat que anàvem perquè allà hi havia una autèntica festa, era una situació dura, era una situació tensa, però també aquell carrer era un carrer lluitador i festiu a la vegada, llavors donava gust estar allà i anàvem passant-nos, no? Com que estem allà a prop. I va haver-hi un moment que érem dos o tres i vam dir, escolta, anem a la nostra seu un moment, a beure aigua, carregar el telèfon, anar al lavabo un moment, i vam dir, ostres, potser molta d'aquesta gent doncs també necessita un lloc on anar a carregar el mòbil o anar al lavabo. I vam dir, escolta, em fes un tuit. Aquell tuit va tenir més èxit que qualsevol dels altres tuits que van fer durant tot el dia. Va tenir molts retuits, em sembla que cap a 3.000, però el veritable èxit no és el tuit. És que al cap de 5 minuts d'haver fet el tuit, començava a desfilar gent per la seu de Podem, que venien del carrer de dalt, on estava la gent defensant la seu de la CUP, i de cop tenies la seu de Podem Catalunya, el passadís que porta al lavabo ple de gent amb estelades, amb el cartell del sí, que anaven al lavabo, que carregaven els seus telèfons, i això que pot semblar una anècdota, això era important. Això era important perquè estava passant alguna cosa que ens permetia treballar de manera conjunta. Quan t'aixeques pel matí i veus que han detingut un membre de la direcció d'Esquerra Republicana, quan al cap d'una estona veus com intervenen més paperetes, com al cap d'una estona amenacen, perquè això era una amenaça, a uns companys que fan la seva activitat política igual que tu, a 200 metres, doncs aquesta gent per fer això s'enfronta a les forces armades, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquella gent vam tornar a veure escopetes de bales de goma en els carrers de Barcelona, a davant de la seu d'una gent que fa política. Això, aquesta indignació, si d'alguna manera es pot veure compensada, és per dir, davant d'això que ens indigna tant, ens trobareu junts i fent pinya. I ho heu de tenir molt clar. I tots aquells que durant aquests dies, jo fa dos dies vaig estar a casa tot el dia, cosa que feia molt que no passava, i vaig mirar la tele. I en comptes de Twitter vaig mirar la tele, el que veia per la gent, no? Telecinco un rato, Antena 3 de l'altra. Aquesta gent, aquests mitjans de comunicació que són propietat de la banca, estan fent el que sempre ha fet la banca, dividir els pobles, enfrontar els pobles, per continuar ell mantenint els seus privilegis. El que surt per aquelles pantalles és el que hem de fer front tots plegats. I cada cop que aquesta gent i aquesta estratègia es posi de manifest, hem d'actuar de manera totalment transversal i solidària, perquè és que el que ens estem jugant és el de tots. Qui ens diu que avui vagin
els antidisturbis, a intentar entrar en una seu d'un partit polític sense ordre judicial, qui ens diu que demà no ens passa a nosaltres? Qui ens diu que demà passat no li passa a Esquerra Republicana? Qui ens diu que no entraran ara per la porta a detenir-nos? Jo crec que ahir la societat, això no era un discurs, ho va sentir la societat i va reaccionar. Ho va sentir. I entenc que és una situació terrible, però a la vegada queda molt compensada per aquesta resposta. I a més, amb el permís d'Alberto, perquè Alberto, això que diré ara, li dic cada 2 hores i em diu, ja m'ho has dit, Albano. Però jo vull dir, jo fa 2 mesos, molt preocupat, veient el que passava, i amb els nostres debats a Podem Catalunya, debats molt potents, recordeu, a Podem Catalunya fa 2 o 3 mesos van fer uns debats als cercles, què hem de fer en relació a la possible convocatòria d'un referèndum. Ostres, vam dedicar hores i va ser un debat complex. I llavors, per què deia això? Ah, sí, Alberto, és que clar, ho he dit tantes vegades. Clar, era un debat complex perquè no, es presentaven qüestions que de vegades semblaven antagòniques, altres on es veia que es podia treballar de la mateixa manera, i en relació i veient aquest debat, el complex que era per a una organització com la nostra, que no és una organització independentista, però que alhora veu que està passant alguna cosa i que dius, ostres, no som independentistes, però quan veig el de la Caixa tan enfadat amb els dels independentistes, què he de fer jo? Clar, si el de la COE diu que els independentistes tal, però nosaltres no som independentistes. Complicat. I ho vam fer, i vam debatre, vam tenir uns resultats, la gent va dir, escolta, hem de participar, però al voltant d'aquest debat se'm va ocórrer escriure un article. Un article que el que venia a dir era, ei, el títol potser no era gaire bo, però deia, i si convertim l'1 d'octubre en un 15M? Em van caure pals per tot arreu. Els del 15M van dir, no, perquè el 15M no té res a veure amb l'1 d'octubre, perquè l'1 d'octubre és de la burguesia i nosaltres hem vingut per lluitar contra la burguesia. Els de l'1 d'octubre van dir, et fots el 15M, aquell teu, on et càpiga, perquè nosaltres veurem una república nova i no sé què, i vosaltres en canvi... Però va haver-hi un munt de gent i un espai que crec que el que va passar ahir confirma, no el que jo deia, confirma una cosa que estava allà, que estava sobre la taula, que és la capacitat de treballar conjuntament i de fer front com societat des de la pluralitat a la situació que avui tenim sobre la taula. Crec que avui inclús el diari Independent ha fet un article sobre això i li vaig dir, Alberto, mira, que jo ho havia dit abans, vaig insistir, però és que estic tan emocionat per això i no és una cosa que només estiguem visquent aquí a Barcelona o a Catalunya, tota aquella gent que va sortir ahir a Madrid a defensar el dret a decidir dels catalans, estem arribant a aquest punt on comencem a trobar la capacitat d'entendre que la lluita és la mateixa. És veritat que la CUP sempre diu la lluita nacional i la lluita social, és com un eslògan i sempre ho diuen, però a vegades costa, no? De, bueno, sí, però això... I la feminista, sí, bueno, encara costa, no? Sembla un eslògan i costa. I hi ha moments que de cop no cal teoritzar i no cal ser dogmàtic, sinó senzillament veure el que passa a la societat i dir, escolta'm, aquí estem lluitant junts, des de la diferència, però podem lluitar junts i juntes per donar resposta a una situació, i això està clar, que ni els de Podem, ni els d'Esquerra, ni els de la CUP, ens agrada. No ens agrada això que estem vivint. No ens agrada. Però si no ens agrada i és tan fort el que tenim per davant i tenim tantes ganes de canviar-ho, doncs hem de treballar de la mà. I quan s'obre aquesta possibilitat, jo crec que és per estar content. Es reprimeixen, nosaltres estem cada cop més units. I què vol dir això? Bé, sabeu també que hem fet una consulta ciutadana on li hem preguntat a la gent de Podem, escolteu, cridem a la participació el dia 1 d'octubre. I la gent ha dit majoritàriament que sí, que cal cridar la participació. Hi ha alguns que ens diuen, bueno, però vosaltres dieu que és una mobilització. Dona igual. O sigui, tu deies, és que si l'1 d'octubre la gent va allà i vota, escolta'm, que uns diuen que és una mobilització, perfecte, que els altres diuen que
és que dona igual, perquè al final, si milions de persones van allà, i milions de persones desobeeixen, i milions de persones diuen, escolta, Partit Popular, tu no em diràs el que he de fer, i escolta, Partit Socialista, que s'alia amb el Partit Popular, tu tampoc me diràs el que he de fer, i Ciutadans, tu ja ni et conto, perquè està clar que no em diràs el que he de fer, doncs, si aquell dia tota la gent amb la mateixa capacitat de rebel·lar-se contra tot això que ens volen imposar van a participar o a votar o diguem-li com vulguem, haurem guanyat i haurem guanyat tots els que no ens agrada que les coses siguin com són. I per tant, sense deixar-me portar per l'optimisme furiós, jo estic molt content. Estic content de que en aquestes últimes hores haguem trobat i que crec que fruit d'una feina que s'ha anat fent i que ens hem anat acostant. I de la mateixa manera que amb la gent de la CUP hem defensat la nostra sanitat de la mà, colze a colze, doncs podem defensar moltíssimes més coses. I és veritat que a vegades des de l'altre costat de la pantalla ens diuen barbaritats. Pues és qüestió de demostrar-ho en el dia a dia. D'aquí a l'1 d'octubre segurament haurem de veure moltes coses desagradables, pues, quan més desagradables, més capacitat de fer el que la societat catalana va fer ahir en totes les places i fins i tot, insisteixo, en les places de Madrid, en les places de Sevilla, en les places del País Basc, en moltes places que diuen, senyors, davant de la vostra ignomínia, aquí hi ha un poble que està unit i per tant us haureu d'aguantar. Ens veiem l'1 d'octubre, l'haurem de defensar com estem aquí i com estem allà, com un bloc, com una pinya, i segurament el dia 2 d'octubre també l'haurem de defensar com un bloc i com una pinya davant de tots els que el negaran, els que el reprimiran, els que el qüestionaran. Doncs d'aquí a l'1 d'octubre, junts i juntes, de l'1 d'octubre en endavant, junts i juntes, perquè aquest país que volem s'assembla molt al que voleu vosaltres, al que volem nosaltres, i si lluitem junts per aconseguir-lo, estarà més a prop. I ja he dit, no?, això del 15M i l'1 d'octubre, això ja ho he dit, doncs puc acabar. Gràcies. Bueno, doncs fins aquí l'acte. Moltíssimes gràcies a tots i totes per venir i a les ponents i ens veiem als carrers. Gràcies.